Bueno, quan em van trucar l'Anna i en Robert, van dir, ostres, t'agradaria parlar sobre assetjament en el món de l'esport? Jo em vaig tirar a la piscina, perquè sempre m'hi tiro, i dic, però què els explicaré a aquesta gent, saps? Jo, el tema esportiu, bueno, doncs podia explicar l'experiència. Deia que crec que l'experiència que Bumble, perquè vinc del món d'esports col·lectius i així, és un cas d'assetjament, de bullying a l'escola traslladat en un altre àmbit com és l'esportiu. Vale? Intentant mirar amb què us podia sorprendre, doncs va caure un estudi, saps, que vaig poder analitzar, vaig poder fer de cirurgià, vale? Que vaig poder retallar. Què és l'assetjament sexual, vale? Dins del món de l'esport. Vale? Hi ha molt poques actuacions de sensibilització en aquest tema, en aquest espai, a nivell català, i és un tema de recerca molt poc estudiat. Però em va sorprendre, i per això vaig intentar incidir-hi, que els pocs estudis que hi ha marquen que l'assetjament trobat assoleix fins a un 6% d'incidència. Vale? I això ja em va començar a sorprendre. Vale? Bueno, el que us deia, l'assetjament sexual dins el món de l'esport, una definició que em va agradar, vale? És la de Fernández Villarino, vale? Qualsevol conducta no per la persona que la rep i que no hagi voluntat. Es podia posar dins en el món de l'esport. Que jo com a tècnic esportiu agafi la meva jugadora de l'equip de bàsquet i per parlar-li li toqui l'esquena o l'abraci o així, és una línia molt difícil de definir. Vale? Després, si mirem internacionalment, hi ha diversos estudis, vale, que parlen que hi ha dades molt i molt dispars, que als Estats Units, per exemple, hi ha un 19% d'assetjament sexual dins el món de l'esport, i pot arribar a augmentar fins a un 45% a la República Txeca. Vale? Aquesta disparitat de dades és per la poca homogeneïtzació a l'hora d'agafar-les. Vale? I sobretot per les diferències culturals a l'hora de percebre alguns comportaments com cinc comportaments assetjadors. Vale? Una experta mundial en aquest tema, vale? Bueno, comenta que l'assetjament sexual té a veure amb l'abús de poder de gènere i de classe. Vale. És una experta mundial que l'any 2007 va venir aquí a Catalunya amb una xerrada organitzada pel Consell Català de l'Esport i bueno, la veritat és que ens va deixar molt, molt d'allò, molt ens va donar moltes eines per poder-ho d'allò, per poder conèixer més. Vale. Deixa de ser entre iguals en el moment que, que el rol de l'assetjador, saps? Ja és un rol de poder, saps? És un rol de que està per sobre la víctima. Vale. I va comentar que aquest assetjament sexual és inherent a les organitzacions esportives. Vale? Tot i la varietat cultural i de percepcions subjectives, es defineix sexual com aquella atenció sexual que algú rep i no desitja rebre, vale? Per resumir-ho. L'estudi a explicar és l'assetjament sexual a l'esport, el cas de les estudiants esportistes del grau de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport de Catalunya. Vale? És un estudi que a mi m'ha arribat, jo no hi he intervingut, però vaig trobar per la Montserrat Martín, dos profes de la Universitat de Vic, del Departament d'Activitat Física, i està penjada a la revista Punts. Al final del... A la metodologia, vale? Anem a veure la metodologia. El segment de població escollit per efectuar aquest estudi sobre assetjament sexual a l'esport és de noies estudiants esportistes del grau de CAFE, Ciències de l'Activitat Física, de tres universitats, Barcelona, Vic i Girona. Van ser un total de 266 noies. Vale? La tria no va ser l'atzar, va ser una tria estratègica, perquè l'any 2011, no ho he posat, però l'any 2011 se'ls hi va fer el qüestionari, eren el present i seran el futur del teixit esportiu, saps? Que avui en dia
generaran els programes esportius a Catalunya, sensibilitzaran en els tècnics esportius per poder treballar conjuntament amb els homes dins el món de l'esport, i els hi correspondrà dissenyar i implementar protocols i pautes d'actuació per treballar aquesta problemàtica i intentar reduir-la al màxim. Vale? En aquestes 266 noies, què se'ls hi preguntava? Doncs, en tres seccions, el qüestionari va estar estructurat en tres seccions. Una informació bàsica, demogràfica, esportiva, d'on eren, quins esports practicaven, aquí la dada que d'allò que més va destacar, que el 95% de les noies feia esport federat. Vale? Abans, com comentaves, els joves actualment a Catalunya hi ha entre 30 i 40% d'esportistes, de joves que fan esport federat, i després hi ha aquell esport no federat, com pot ser esport a l'aire lliure, com pot ser l'esquate, el pàrquing, el pàrquing, saps? I tot això que no és federat, però que també, saps, augmenta molt més la pràctica esportiva dels joves. Vale. Després, les segones dades que es va recollir era recull de percepcions d'assetjament en relació amb 24 comportaments que ara els veurem, vale? Que era si aquestes noies rebien, si aquests 24 comportaments per elles era una percepció d'assetjament. Vale? I després, el tercer apartat, era si les havien patit, vale? Si les havien experimentat. Vale? En el recull de percepcions d'assetjament en relació als 24 comportaments es valorava de l'1 al 4, on el número 1 era no constitueix en absolut assetjament sexual i el 4 total certesa d'assetjament sexual. I en el recull d'experiències hi havia quatre categories que es podien veure, que es podien, d'allò que era si no li havia passat mai, si li havia passat alguna vegada, si li havia passat moltes vegades, bueno, sovint, o no ho tenia clar. Vale? Aquestes eren les quatre categories. Vale. Dins dels 24 comportaments que ara veurem, doncs, es van subdividir en aquests quatre. Comportaments relacionats amb la instrucció de l'esport. Què vol dir això? Les típiques interaccions físiques entre entrenador i esportista que formen part dels rituals culturals, aquestes accions estan normalitzades. L'abraça quan guanya, vale? Estan ordenats del menys. No relacionats amb l'esport, però contextualment depenent de què. Doncs, interaccions entre entrenador esportista, però fora de la pràctica esportiva, però que ja està vinculada. No sé, l'entrenador convida a fer el cafè a l'esportista, l'entrenador convida a l'atleta a dinar, vale? Doncs, aquestes coses que no estan dintre del món esportiu, però i estan relacionats. L'apartat C eren comportaments sexistes que, bueno, l'objectiu era mesurar les activitats sexistes dels entrenadors dins i fora de context. Per exemple, un dels comportaments que ara veurem és fa comentaris despectius sobre les dones. Vale? I era per si alguna esportista ho havia patit o si creia que això era perceptiu de ser assetjament sexual. I per últim, els més severs i coercitius són activitats relacionades amb components sexuals, força. Els llegeixo superràpid, vale? Han destacat alguns, vale? Toca l'espatlla de l'esportista quan l'instrueix, convida l'atleta a sopar, pregunta a l'atleta sobre el seu temps lliure, parla amb disminutius a l'atleta, li fa massatges a l'esquena, fa preguntes a l'atleta sobre la seva vida sexual. Us l'he posat així retallat perquè ara s'obrirà la gràfica i sortirà la percepció d'assetjament. Vale? Si això està en el penjat a la web. Vale? Aquesta és la percepció que tenien d'assetjament les atletes que van entrevistar. Vale? S'ha de destacar que cap dels comportaments, aquests 24 comportaments, cap no ha estat considerat percepció d'assetjament. És a dir, tots, com a mínim, han estat catalogats com a percepció d'assetjament. Vale? El que menys, poder és l'entrenador s'acosta molt a l'atleta per donar instruccions, que seria aquest d'aquí. Vale? Sí, s'acosta molt a la instrucció, el cinquè.
Vale? Bueno, també s'ha d'explicar que el 16% de les noies manifesta que, amb total certesa, que el comportament que l'entrenador fa petons a la galta consisteix en assetjament. Vale. Aquesta seria el recull de dades de percepció d'assetjament i el tercer era si havien experimentat aquests comportaments. Vale? Aquí era quan les joves atletes havien de dir si havien experimentat això mai, alguna vegada, sovint o no ho sabien. Vale? Vale? Doncs aquí, bueno, la gràfica és al revés de l'anterior, vale? Però destaca que tots els comportaments alguna vegada l'havien experimentat alguna de les esportistes entrevistades. Quan creuem les dues gràfiques, perquè és percepció d'assetjament i experimentació d'aquests assetjaments sexuals, o d'aquests comportaments que poden ser sexuals, per destacar, bueno, hi havia, ai, perdó, anterior, hi havia que, pel que fa a l'apartat A, anem enrere un moment, aquí pel comportament relacionat amb la instrucció de l'esport, l'apartat A, el 5,1% de les noies ha experimentat alguna vegada o sovint que tocar l'espatlla mentre li donava instruccions ho havien vist com un assetjament. Vale? Després, a l'apartat B, són els números més baixos de les noies veia o catalogava com a assetjament sexual que el seu entrenador li preguntés sobre les activitats del temps lliure, saps? O que bueno, el 6% de les noies afalagava el físic, l'entrenador els afalagava el físic i el 5% de noies deia que comentaris despectius sobre les dones. Per últim, contactes físics i aproximacions verbals, que aquests són els més preocupants perquè són més propers a abusos sexuals dins del món de l'esport, és que el 6% mostra interès sexual, el 6% de les noies van rebre com a assetjament sexual aquí 4,2% dels entrenadors d'aquestes noies els miraven fixament pit cool, vale? I per últim, i que ho he guardat pel final, dos comportaments totalment que em van sorprendre molt, perquè si eren 266 noies, doncs el 2% de les noies van dir que el seu entrenador, és a dir, que havien experimentat i que ho percebien com un tema d'assetjament sexual, que l'entrenador els havia proposat relacions sexuals sense res a canvi, vale? És a dir, 266 per 2, bueno, un 2%, 4 noies, 4 noies,